Vés-te'n. Va, perdona. Vés-te'n, de veritat, no vull que em vegis així. No, va, sóc un merdós, perdona'm. Va, sí. Ei, encara m'estimes? No sé, no sé. I tu? Una cosa, sisplau, digue-li a la teva mare que dimecres necessito el cotxe. No, el cotxe el necessito no, jo, hòstia, t'ho vaig dir. No, hòstia, et vaig dir que tu compressis, que necessito el cotxe i jo. Va, no, sisplau! No, és... Para. Ets igual, no patxa res. M'he posat molt histèrica, oi? Sí, t'has posat histèrica. Agafa el xuet, igual, no patxa res. No patxa res. Ai, tinc anyeta. Sí? Sí. La meva anyeta té anyeta. Sí. Va, demanem unes patatones, unes xulivetes. Oh, sí, unes cervesetes. Oh, sí. I les bombetes aquelles tan... Picantones. Picantones. Em pots posar unes olivetes, unes cervesetes i les bombetes aquelles picantones, sisplau. Xupa, xuca, sí. Què ens està passant? No ho sé, què ens està passant? Sí.